parlant com ells, per tant, clar, de seguida obrien moltes portes, era un home també molt respectuós, que de seguida es feia escoltar pels altres, i clar, llavors ja vas portant l'aigua al teu molí. S'imaginaven que a través d'aquest símbol dels ulls el difunt podia veure el món de fora.